aplaus al concurs literari. Comencem pel primer. El segon premi ha anat per Un dia a la selva, d'Amélie Delorme. Hola, Amélie. Amélie, em poses un trosset de la història? Sí. Mira. Aquí había una vagada y I el primer premi és per La princesa perduda en el bosc, de Selena Martínez Esteve. ¿Eres preparada? ¿Necesitas un trosset? Y había una vagada, una princesa
per les meves aventures que em fan somiar. Autor Paula Navales. Hola, Paula. Mira, fem un cante. Jo em dono el recull i tu em dones el diploma. Molt bé. El llegeixes un trosset, oi que sí, Paula? Vinga. Havia una vegada una nena que fumava tenia una fora. Va anar al bosc i va trobar-se amb un monstre. Va lluitar, va guanyar i va anar-se d'aquell bosc. Va trobar l'espada que somiava i va tenir molta cadena. I en el diputat de la fada es va anar corrent. La nena va anar corrent i li va dir: "Ets un senat, només ets la teva amiga." I la fada li va dir: "De veritat?" La nena li va dir: "La veritat." Es van fer amigues, però la mare de la nena i la mare de la fada no volien que estiguessin una amiga. Molt bé, ho deixem aquí. Moltes gràcies. Continuem amb segon. El primer premi és per El meu camí a la generositat. Autor Lucía Cobo. Hola, Lucía. Quin títol més maco. El meu camí a la generositat. Molt bona idea, eh? El llegeixes un trosset, Lucía? No vols, de veritat? Un trosset, Lucía. Només ho pararà, Lucía, va. Un trosset. Amb el que llegeixes tu. Segur? No? I si m'ajudes a mi llegint entre les dues, Lucía? No, segur? Vale, doncs mira, jo llegeixo un trosset, vale? Però em deixes llegir a mi, no? Sí? Vinga, va. Tu? Ui. Doncs em deixes a mi llegir un trosset. No? Digue-li jo. Vaja, per què, Mira, Paula, no t'he llegit la Paula, que no te la mira? Tampoc? Hoy estarem amb les ganes. Bueno, doncs, mira, ens direm a tothom que si voleu llegir el text que ha fet la Lucía i els altres, podeu trobar aquest recull a la pàgina web de l'escola. I allà podran llegir tothom. Sí? Millor, d'acord. Doncs vinga, ho deixem aquí. Encara aplaudiment. Seguim amb tercer. El segon premi és per l'obra anomenada El meu robot, d'Emma Sancajo. Hola, Emma. No sé si llegir Hi havia una vegada al segle XXII on van crear els robots per fer tot el que fan les persones. Un dia, el senyor que va inventar els robots va perdre
fer una rèplica robot del seu fill amb els seus records. Moltes gràcies, Elena. I el primer premi guanyador o guanyadora és per la princesa més bona del món, de Liu Su-wo. Hola, Lucy. Estàs contenta? Sí, molt bé. Doncs, en el jo vinc a fer la cosa, aquesta princesa que era més bona del món. Molt bé. Vinga. Hi havia una vegada una princesa que volia ser una cavallera, però el seu pare li deia: filla, tu no pots ser una cavallera perquè tu seràs una reina, saps? Una miqueta de mà. I diu la princesa: no vull ser reina, vull ser cavallera, una cavallera. El rei estava molt enfadat i la princesa va anar del regne i va ser cavallera, va veure un nen que estava sol i va preguntar a la princesa: què et passa, nen? Molt bé, ho deixem aquí i ara escriurem al final, Molt bé. Una foto, vinga, aquestes dues guanyadores. Anem cap als premis de quart. El segon premi de quart és el regne dels cavallers, de Yaisa Carreño. Hola, Yaisa. Que cariño. Mira, me estoy disfrutando. A ver, Fa molt de temps hi havia una noia que es deia Mireia. Ella volia demostrar que no tan sols els homes podien ser cavallers, volia ser cavallera. Aquella noia tenia molta imaginació i un dia per la nit es va veure un bordeller i es va adormir. Però va ser increïble, havia despertat en un món diferent. Quin lloc més estrany és aquest? Vols despertar? Va dir una veu estranya. I tu qui ets? Va preguntar la Mireia. Jo soc Darko, el joc de la neu, va contestar jo. Encantada, a mi m'agraden molt els jocs, però què? On estic? Quasi m'oblidava, és el regne dels cavallers. El regne dels cavallers és genial. Doncs vine amb mi, va dir el joc. moltes gràcies. El primer premi és l'obra titulada Valent, de Carla Romero. Felicitats, Carla. Esperaves o no? Doncs mira, veus, aquestes coses passen. Aquí, mira, Carla. Hi havia una vegada una cavallera que es deia Florenda. Vivia en un gran i bonic camp amb els seus 3 germans del seu pare. Li agradava lluitar contra dracs, pollets, gegants i trolls. Els germans de Florenda i el seu pare li deien que no podia ser cavallera perquè era una dona. Una setmana després va veure un cartell que estava. Han regressat el príncep de
Polònia. Qui el trobi es casarà amb ell. Com a recompensa, Florinda es va anar. Va agafar el seu cavall, un abric ben gruixut i la seva espasa. Va veure una mena de tronc gegant dormint i allà va trobar un príncep